Hola, és realment un honor que se m'hagi convidat a presentar Vicenç Villatoro en aquest Congrés de Metges i Biòlegs de la Llengua Catalana. Aquests congressos van començar el 1913 arran de la prohibició del català. Eren uns espais de trobada relacionats amb les ciències de la vida i de la salut en l'àmbit de les terres de parla catalana. Val a dir que aquests lligams, aquests vincles multidisciplinaris, a dia d'avui s'han fet més forts, cosa que en aquest congrés ja ha quedat molt clar amb totes les altres exposicions. No cal dir que l'eix vertebrador dels congressos és la llengua catalana. I per mi presentar a Vicenç Villatoro, que és el professional per excel·lència de la causa, em fa una especial il·lusió. Tots sabem que la utilització de la llengua materna en una situació primària, com seria trobar-se malament, és molt instintiu. És instintiu que surti la llengua materna en aquestes situacions. Posem pel cas que una dona gran de Fonollosa, una senyora que podria tenir 91 anys, li diu a la infermera: «Au, Maria, quin mal que em fa la carcanada. Em fa tant mal que m'ha deixat tota la biga de l'esquena ben clavada». Hem de poder entendre a la iaia de Fonollosa. Hem de poder saber què ens vol dir, amb tots els seus ets i uts, i hem de saber què ens volen dir les seves paraules. Hem de poder avaluar la importància d'aquest dolor. Comunicar-nos en l'àmbit de la salut també és el dia a dia. I aquesta és una inversió com a professionals del cuidar, i aquesta és una inversió pels professionals del cuidar en l'àmbit del territori. La llengua té un ús no especialitzat dins la quotidianitat del dia a dia, però hi ha persones que sí que en són professionals, que són els escriptors, els periodistes, i com a representant d'aquesta branca comptem amb el Vicenç Villatoro. Moltes gràcies per ser aquí entre nosaltres. Moltes gràcies per acompanyar-nos. La situació surrealista actual de defensa de la llengua, i més en l'àmbit científic, en tots els àmbits, és demolidora. La col·laboració de Vicenç Villatoro realment val molt. I com ens diria ara mateix també amb el seu vocabulari la iaia de Fonollosa, ens diria que hi hagi ara aquí el Vicenç Villatoro val tot l'or del món. Gràcies a les persones de Fonollosa. És que vaig fent referència de Fonollosa perquè és el meu poble veí, perquè sé que van patir molt i jo soc amiga de l'alcalde i el vaig veure plorar i només ara dir-ho també tinc ganes de plorar. Seguim. Vicenç Villatoro Illamola, nascut a Terrassa, és escriptor i periodista, llicenciat en Ciències de la Informació, compagina l'escriptura i la tasca periodística als mitjans de comunicació. Ha ocupat càrrecs de gestió i direcció en el sector públic i en el món de la cultura i el periodisme. Actualment és director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. És soci de l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana. I podria dir un per un els títols dels seus llibres i dels compromisos que ha establert amb la societat catalana, però són tants que ell no podria ni enraonar. Vicenç Villatoro té per ofici la mateixa eina que nosaltres fem servir cada dia per comunicar-nos, en l'art de tenir cura de la gent. La llengua. Endavant, Vicenç. Llengua i ciència, objectius compartits. En primer lloc, per descomptat, moltes gràcies al Congrés per la invitació, moltes gràcies a la Pilar per la bonica, fonollosa presentació, i dir-los una cosa que gairebé és una petició de disculpes. Jo tinc poca tendència a llegir textos en actes públics. No ho faig, m'agrada més improvisar, però avui llegiré. Llegiré perquè són dies en els que no tenim el cap ben bé allà on som. Tenim el cap on som i a un altre lloc.
Hi ha uns dies on dos amics meus, dos amics, són a la presó per raons polítiques, on estan passant unes coses en aquests mateixos moments que trasbalsen la meva vida i la dels meus fills, em costaria tenir la concentració necessària per improvisar. Per tant, perdó, perquè ja sé que és pitjor, però llegiré. Però de tota manera, com no sé quant temps és llegit el que porto, els hi dic en breu el que vull dir en no tan breu, perquè com a mínim quedi fixada la idea. Escriure, fer ciència, fer recerca, fer clínica en una llengua és bo per la llengua, però és bo també per la recerca. Aquesta és l'única cosa que vull dir. Intentaré demostrar-ho o, com a mínim, il·lustrar-ho. Però és obvi, és molt obvi, si jo estigués en un congrés de filòlegs, és molt obvi que els diria la supervivència d'una llengua està vinculada amb el seu prestigi social, el seu prestigi social està vinculada amb que sigui present en els usos més ben valorats socialment de la llengua, la literatura, la creació, la ciència, la recerca. Per tant, per la llengua és obvi que és bo. Ara, és bo també per la ciència? I jo crec que sí, que ho ha estat històricament, que tenim la ciència moderna gràcies precisament a la possibilitat de fer ciència en llengües diverses i de fer ciència que en el moment s'anomenava llengües vulgars i que la ciència avui també obté avantatges en la recerca i en la seva aplicació pràctica de l'ús de les llengües que no són les grans llengües franques de comunicació. Perdó, per tant, passo a llegir. A finals del segle XIII, ara ja fa més de 600 anys, Ramon Llull va ser el primer europeu que va escriure obres científiques en llengua vulgar, que en aquest cas era el català. Certament, Llull va escriure també altres obres científiques en la llengua franca del coneixement de la seva època, el llatí. I potser, això no ho sabem segur, també obres en l'altra de les llengües franques del moment, l'àrab. Aquestes, en tot cas, estan perdudes. L'adjectiu científiques, aplicat a aquelles obres de Llull, no tindria exactament el mateix sentit que tindria avui per nosaltres. Llull creia en la saviesa, una forma total de coneixement on hi participarien la ciència empírica, la filosofia, però també la teologia, l'experiència religiosa i fins i tot la literatura i la retòrica. En qualsevol cas, la ciència i la tècnica, fins i tot enteses en el sentit actual, formarien part d'aquest cos de coneixement que Llull volia construir i divulgar, tot i que acompanyades per altres disciplines. La decisió de Llull d'escriure en llengua vulgar, en català, en el seu cas, sobre temes elevats de coneixement, relacionats, si més no d'una manera parcial, amb la ciència, és literalment revolucionària. I tindrà, amb el pas dels anys, l'equivalent en altres llengües europees, romàniques o no, immediatament amb l'alemany, després amb l'italià, després del cas del català. En aquell moment, al segle XIII, existia una llengua franca universal per la transmissió i l'intercanvi del saber científic, també de l'especulació filosòfica o teològica. Era el llatí. Els savis es comunicaven entre ells en llatí. Hi havia una altra llengua de prestigi, l'àrab, per la seva pròpia capacitat de creació, de producció científica avançada, però també perquè havia estat una de les vies de retorn a l'Europa del Nord de la tradició de la Grècia clàssica. Aristòtil és conegut a l'Europa medieval gràcies, sobretot, a les traduccions que es fan de l'àrab al llatí. Ramon Llull aprèn aquesta altra llengua franca per sumar-la al llatí que ja el coneixia. I gràcies a això tenia accés a la producció científica abastable en el seu temps. Potser també per generar la seva pròpia producció en àrab, no ho sabem. En tot cas, l'altra, el llatí, la fa servir perquè la coneix. Però, tot i conèixer les dues llengües franques, que permeten la circulació de coneixement entre els savis, entre els erudits, Ramon Llull decideix escriure també en llengua vulgar, en català, i no tan sols llibres de predicació o literaris, sinó també llibres de divulgació i de pensament científic, religiós i filosòfic.
Potser perquè està convençut, en el seu cas per raons religioses, que a més d'haver-hi una necessitat de comunicació entre erudits, la ciència, el coneixement, la saviesa, ha d'arribar també al conjunt de la societat, de la gent. Està convençut que la funció de l'escriptura científica no és tan sols, diríem en termes actuals, connectar científics amb científics, sinó connectar la ciència amb la societat. Per l'intercanvi amb savis, Llull fa servir el llatí, potser l'àrab. Per l'intercanvi amb la societat que l'envolta, fa servir la llengua d'aquesta societat, el català. Llengües diferents per funcions diferents. I totes dues funcions necessàries. 600 anys després, sabem que la decisió de Ramon Llull va tenir efectes positius. Efectes positius per a la llengua catalana, naturalment, tot i que segurament ell no hi hauria pensat mai en aquests termes. Però és obvi que aquesta decisió de Llull crea la llengua catalana com una llengua, per dir-ho així, que surt de l'àmbit estrictament domèstic. Però aquesta decisió de Llull té efectes positius també per l'avenç i la circulació del coneixement científic. En aquell matrimoni precoç entre llengua i ciència, una i altra hi van sortir guanyant. Per tant, és procedent preguntar-se avui si la continuïtat o la repetició d'aquella operació de Llull, el casament del català i la ciència, tindria també aquests efectes positius per l'una i per l'altra. Hi ha molts factors que s'assemblen entre la situació de Llull i l'actual, no pas tots. El llatí d'avui és, sens dubte, l'anglès, la llengua franca del coneixement científic, la llengua que fan servir les persones de ciència de tot el món per comunicar-se, per debatre i per afegir la seva aportació al corpus general del coneixement. Repetir l'operació de Llull no voldria dir en cap cas renunciar a l'anglès, perquè ell no va renunciar al llatí. Ni a un altre nivell no voldria dir renunciar al castellà, ell tampoc va renunciar a l'àrab. Voldria dir afegir-hi la llengua pròpia, la llengua materna, allò que en aquells moments s'anomenava la llengua vulgar i que avui probablement no acceptaria de manera natural aquesta denominació. Acceptar-la com a llengua de creació i de divulgació. No només de divulgació, també de creació. De creació i de divulgació en literatura i en ciència. Fer servir el català per fer ciència. Fer servir el català també per practicar-la, per aplicar-la, i molt especialment en el camp mèdic, on tan important com la comunicació entre metges és la comunicació entre metges i pacients. L'objectiu d'aquestes pàgines serà expressar la convicció absoluta i entusiasta que l'operació Llull continua sent avui, en aquests mateixos termes, una operació útil i necessària, sense abandonar l'anglès, com Llull no abandonava el llatí, i que en aquest matrimoni, aplicat en el nostre cas a la ciència i la pràctica mèdica, i a la llengua, tant una com ella, la ciència i la pràctica, com la llengua catalana, en surten d'aquesta operació millors en més horitzons. Allò que avui s'anomena precisament en anglès un joc win-win on hi guanya tothom. Que en el fet de ser utilitzada per la ciència i guanyar la llengua és evident. Sento més segur ara ja, més aquí, i per tant ja passo a improvisar una mica. L'altre dia teníem una conversa a la llibreria El Call, al costat de la Generalitat, amb gent del món jueu, sobre la curiositat per què el jiddisch, la llengua que parlaven els jueus nòrdics i orientals, és en aquests moments una llengua de prestigi, relativament viva, tot i que van exterminant els seus parlants. I el ladino, que parlava tanta gent, potser com els jiddisch, però en una altra zona, està pràcticament mort. No en queda gairebé res. Dius, home, a l'Holocaust, i tant, però a l'Holocaust n'hi ha a Salònica, on parlaven ladino, i hi ha Holocaust a Varsòvia, on parlaven jiddisch. Quina és la diferència? Que el jiddisch en el segle XIX va construir una literatura, va construir uns llibres científics, va construir una presència pública prestigiosa que fa que avui els parlants de jiddisch estiguin orgullosos de parlar jiddisch. Mentre que els parlants de ladino no tenen aquesta, per dir-ho així, aquest background d'obra literària, d'obra de construcció de creació, d'obra científica, d'obra religiosa de nivell, i fan que no estiguin orgullosos de parlar la seva llengua. Què mata una llengua? La vergonya.
Allò que mata una llengua de veritat no és ni el 155, perdó, ja se me'n va cap a una altra banda. No és el 155. El que mata una llengua és la vergonya dels seus parlants de parlar-la. Quan diuen parlar aquesta llengua fa pobre, fa pagès, fa antic i fa inculte. Com aconseguim que no faci això? Quan aquesta llengua té els usos més nobles als que atribuïm una llengua. Per tant, la ciència n'és un, òbviament, no en el 21, en el 13 ja ho era. I per això hi som, perquè algú en el 13 va pensar, no ho va fer, diguem-ne, filològicament, no ho va fer, per dir-ho així, en un acte de voluntat, però ho va fer, i gràcies a això la llengua és viva. Que en el fet de ser utilitzada per la ciència hi guanya la llengua és evident. Deia George Steiner que tota llengua és la clau d'accés a un món sencer i que quan desapareix una llengua hi ha un món que desapareix, que esdevé inaccessible, que ja no tens la clau per explicar-ho. Per una llengua contemporània, la possibilitat d'incorporar aquest món del que és la clau al debat, la recerca i la comunicació científica n'amplia el perímetre, fa que el món que s'hi pot expressar sigui més complet i més actual. Explicava aquí, i ho faig més de pressa, l'experiència, i vaig de jueus a jueus, del cas de l'hebreu. L'hebreu era una llengua morta, una llengua que només tenia usos litúrgics. Va haver-hi un senyor en el segle XIX, Eliezer ben Yehuda, que va decidir que reviuria la llengua i va començar a parlar només en hebreu el seu fill. El seu fill és el primer parlant de l'hebreu com a llengua materna després de 2.000 anys. En aquests moments l'hebreu és una llengua viva, però sobretot una llengua que pot ser de recerca i de comunicació científica perquè ha generat totes les paraules que necessitava per ser-ho. Fins i tot una llengua morta, si hi ha la voluntat, no, és que allò que va dir l'Adolfo Suárez de començament de la transició, el català no serveix per ensenyar física nuclear. I això de la física nuclear hi ha una mania, perquè ara el Méndez de Vigo també ho diu en el pobre Guardiola. El català no serveix per això. Tota llengua serveix per fer física nuclear. Si ha fet gimnàstica. No servirà demà. L'hebreu del senyor Eliezer ben Yehuda no servia per fer ciència. Com segur que vostès tenen tractes gairebé tots en un moment o altre amb el món d'Israel, ara sí, perquè durant un segle i mig ha fet gimnàstica. Totes les llengües poden fer això. Incorporar, en conseqüència, no tan sols un vocabulari científic i tècnic, sinó, particularment, un registre propi del llenguatge científic, és imprescindible per mantenir una llengua viva, no fossilitzada i encarcarada, útil per a tots els seus parlants. A l'Israel actual, l'hebreu és una llengua de ciència. Una població que domina d'una manera molt general l'anglès i que es comunica amb la resta del món en anglès, l'hebreu serveix per fer ciència. Però la resurrecció de l'hebreu com a llengua viva no hauria estat possible sense aquesta voluntat de fer-lo servir per la ciència. Tornem a l'exemple inicial. El fet que Ramon Llull decidís fer servir la llengua vulgar per escriure llibres filosòfics va permetre que el català en les generacions següents fos una llengua socialment viva i literàriament dúctil, capaç d'expressar realitats complexes. Per al català, la decisió de Llull va resultar no ja tan sols positiva, sinó essencial, imprescindible. Algú parla de Llull com el pare de la cultura en llengua catalana. Òbviament, no va ser el primer en parlar català, però en la seva decisió de fer servir la llengua en el carrer per usos nous, i en un cert sentit més alts, és el que permet l'evolució del català com una llengua de cultura de primer nivell en l'Europa de finals de l'edat mitjana. Llull, segle XIII. Però quan l'any 1917 la Diputació de Barcelona, presidida per Enric Prat de la Riba, crea l'Institut d'Estudis Catalans, i és absolutament present el mateix que Llull, però que en aquest cas ja amb consciència, no per carambola, volent-ho. I és absolutament present aquesta consciència que la vitalitat d'una llengua precisa del seu ús normal en l'àmbit de la ciència i de la tecnologia. L'Institut d'Estudis Catalans no es crea amb l'objectiu només de catalanitzar la producció científica dins d'un pla de modernització i d'impuls a la llengua catalana. L'Institut es crea al mateix temps per potenciar la recerca científica del país. És important, és a dir, hi ha uns senyors, 1917,
venint de Llull fa 4 dies, que van dir, fem l'Institut d'Estudis Catalans. El fem perquè la llengua estigui millor, però ho fem també perquè la ciència estigui millor. I ho fem a la vegada en les dues direccions. No fem 2 instituts, fem un institut per la llengua catalana i un institut pel progrés científic. Fem un institut d'estudis catalans per la llengua catalana i el progrés científic a la vegada, creient, jo crec que d'una manera lògica, que un, diguem-ne, alimentaria l'altre. El mateix instrument té un objectiu a favor de la llengua i a favor de la ciència. Considerar que les dues realitats s'han d'impulsar des del mateix instrument, a la manera dels instituts i acadèmies semblants que tenen les més altes cultures europees, és una manera de dir que van lligades, que d'aquest impuls n'han de sortir reforçades totes dues. I contra qualsevol acusació de tancament, parèntesi, quan dius fer cultura, fins i tot fer literatura en llengua catalana, allò, les converses entre Guimerà i Unamuno, o entre Maragall i Unamuno, us tanqueu, renuncieu al món. No. L'Institut d'Estudis Catalans immediatament s'adhereix a la Unió Acadèmica Internacional, només 2 anys després que fos creada a Brussel·les. En el fons, allò que fa Llull d'una manera intuïtiva, en l'edat mitjana, és el que fa d'una manera racionalitzada l'Institut d'Estudis Catalans a l'edat moderna. Demostrar que fer cultura científica en una llengua va a favor de la llengua i de la ciència. Per què ho subratllo? Perquè, si dius, en el segle XIII era així. Home, però el segle XIII fa molts dies. Bueno, és que a començament del XX també era així. Per tant, ja no fa tants dies. I per tant, el XXI encara és possible que sigui així. Per què per la ciència en general i per la medicina en particular és també, i aquí et faré gairebé, substituiré Fonollosa per Terrassa, cadascú és d'on és. Perquè aquesta operació, la de Llull i de l'Institut d'Estudis Catalans, és bona per les dues parts. I per què especialment en el cas de la medicina? En primer lloc, perquè la medicina és pràctica científica, que genera recerca i acumula coneixement, però és també una pràctica clínica assistencial. Cal que hi hagi una eina de comunicació rica i precisa entre tots els que fan recerca al món, per tal de compartir qualsevol avenç i qualsevol resultat empíric. Però cal també que hi hagi una eina eficaç i molt precisa també per comunicar-se amb el conjunt de la societat on exerceixes i més específicament amb els pacients. La riquesa de matisos, la precisió en l'ús de les paraules, la capacitat d'explicar-se sense anar a generalitzacions tòpiques té a veure amb el domini de la llengua i sobretot amb l'existència de ponts eficaços, a la manera de Llull, entre la llengua col·loquial d'ús habitual i la llengua acadèmica. Fa uns anys vaig tenir una conversa amb el meu amic Paul Preston, l'historiador, que havia après català de feia relativament poc, amb unes classes particulars a Londres. Li vaig preguntar fa molts anys, com li havia anat això d'aprendre català. I ell em va dir, molt bé, perquè no es pot fer història del segle XX espanyola sense saber català. Ell no ho va fer per... Després ho va adquirir, no ho va fer per una simpatia prèvia. Va dir, jo no puc analitzar el món al que em dedico si no conec una llengua on s'ha produït una part important del material que he d'analitzar. Diu, ara, hi ha una cosa d'això d'haver après català que m'incomoda. Diu, que m'infantilitza. Quan jo parlo en anglès amb algú, que és la meva llengua, sóc capaç de donar el matís més precís, sóc d'una precisió total. Quan parlo amb algú en català que he après, l'he après bé i he fet classes particulars i llegeixo, però em sento un nen. Em sento algú que no té el domini de la llengua necessari per explicar el matís. Em sento poc intel·ligent. Ei, què pensaran aquests senyors? Pensaran que sóc un ase, que no sóc capaç de precisar. Tota llengua apresa ens infantilitza. Som capaços de tenir una conversa en anglès? Sobretot amb algú que no sigui l'anglès la seva llengua materna. Amb algú que és la seva llengua materna tenim converses o molt codificades o un pèl infantilitzades. Quan volem, diguem-ne, el matís, la ironia, la precisió, necessitem que els ponts de comunicació entre nosaltres siguin molt més precisos. El nostre anglès és, en el millor dels casos, imprecís. Imprecís per segons quins usos. La llengua pròpia ho és sempre, i aquí és on vaig a Fonollosa. La meva àvia, Llúcia Viva Somell,
parlava un castellà escolar, correcte, però après, com el català del Preston. No gaire viscut. Durant bona part de la seva joventut i infantesa, en una ciutat menestral i popular del Vallès abans de la guerra, havia pogut viure pràcticament en català. Podia tenir una conversa en castellà, però, per exemple, quan comptava, sumava o resava, no resava gaire, ho feia en català. Si no, no li sortia. Sobretot sumar. Era impossible, no? Allò, no hauria pogut sumar, no li haurien sortit els números en castellà. Si la meva àvia hagués anat al metge i li haguessin preguntat, com a la senyora de Fonollosa, com estava, tant referint-se a l'estat de salut com a l'estat d'ànim, s'hauria trobat de ben segur que moltes de les paraules que es passaven amb exactitud quina era la resposta, no sabia com traduir-les al castellà. Estic amoïnada, encaparrada, pioca, ensopida, tapada, emboirada, clavada. Amoïnada i encaparrada es dirien en castellà preocupada. I està ben traduït, Però amoïnat i encaparrat no és el mateix. No és el mateix. Hi ha un joc de matisos que pot ser rellevant en algun moment determinat. Què és rellevant? Per qui ho diu, perquè es deixa d'infantilitzar, i és rellevant per qui ho rep. Emboirada. Aquí ja no sé ni com posar-m'hi, La temptació seria fer traduccions literals, però hi ha cap derivada natural de la paraula castellana niebla que ens serveixi per entendre què ens diu algú que et diu que està emboirat. He posat com a exemple la meva àvia per no quedar gaire malament. M'hi hauria pogut posar jo mateix. Probablement sé més paraules en castellà que la meva àvia, però no són aquestes. Algunes les sé dels llibres i les entenc en els llibres. No ve al cas, però per moltes paraules que tenen a veure amb la naturalesa, els noms dels arbres, d'ocells o de les plantes, la versió castellana la tinc perfectament present en el meu vocabulari. Però quan veig la cosa concreta, física, el nom em surt en català. Com passa a tantes famílies, de vegades la meva àvia em demanava que l'acompanyés al metge. Ho feia fonamentalment perquè pensava que jo l'entendria, el metge. Això ho feia la meva àvia i ho fa el meu pare. Diu, vine perquè tu els entendràs. I ella i mon pare pensa que no els entén. Potser perquè el metge parlava castellà i entendria amb bona voluntat el català, però d'una manera imprecisa, allò que en Paul Preston en diria infantil. Però no és l'única causa. Potser perquè encara que el metge parlés en català, entre el català col·loquial de la meva àvia i el català científic, diguem-ne, de llibre del metge, també hauria fet falta un doblador, un traductor. No és només entre dues llengües que no es coneixen, és entre dos registres de la llengua. Les mancances, perfectament explicables per raons històriques d'una pràctica acadèmica, científica, pedagògica en català, han fet que falti terreny comú entre els dos usos de la llengua, que hi hagi menys ponts del que hi ha entre les grans llengües que han tingut de tot, i fins i tot en aquests casos en falten. Certament aquesta reflexió val d'una manera o altra per totes les llengües. Torno a George Steiner. Cada llengua conté una visió completa del món. La traducció és imprescindible, però no sempre és senzilla. Avanço perquè em sembla que, si no, ho allargo més del compte. No hi ha comunitats que tinguin més tendència al monolingüisme que els que tenen llengües grans. Aquesta posició nostra vull dir meva i de qui vulgui apuntar-s'hi, aquesta posició de reivindicar el català com a llengua de literatura o com a llengua de ciència, corro ara, Uns 5 minuts, molt bé, corro molt. Aquesta posició nostra, aquesta posició de reivindicar l'ús lul·lianament de les llengües vulgars, només té sentit en ciència i en literatura si som políglotes i amics de la traducció. Un anglès pot, i un castellà a vegades ho fa més del que li tocaria, pot pensar que amb la seva llengua en té prou. Nosaltres hem de pensar per força que perquè la nostra llengua tingui un paper en fa falta un altre. Si pot ser, 4 més. Va venir fa poc en el Centre de Cultura Contemporània un escriptor nigerià, Ngugi wa Thiong'o, que és professor als Estats Units, i deia això, diu, jo que sóc nigerià, m'estimo més l'anglès
que els anglesos o que els americans, perquè jo sé que la força de l'anglès és la garantia que jo pugui fer coses en nigerià, amb la llengua nigeriana corresponent, que no és nigerià, per descomptat. Llengües diferents en funcions complementàries. Ell parlava de les llengües com una orquestra en la que cadascú té un instrument, que els instruments cadascun d'ells tenen funcions diferents, però que fan una música completa. Amb el nostre instrument no es poden tocar simfonies, però no hi ha simfonies sense el nostre instrument. Per tant, nosaltres som els principals amants de que tothom sàpiga tocar tants instruments com pugui, perquè necessitem orquestes, perquè només en les orquestes hi som presents. Dues idees només deixades anar, que en el text estan posades, per tant, només les deixo anar aquí. Una, en el món hi ha dues visions bíbliques de què vol dir la pluralitat lingüística. Una és Babel, el mite de Babel, allò, l'home volia ser massa poderós i saber massa, i contra la seva voluntat de divinització el vam castigar amb la diversitat de llengües. La diversitat de llengües és un càstig, i l'altre és Pentecosta. Hi ha uns senyors allà i baixen unes, diguem-ne, en el dibuix del llibre escolar baixaven unes flames del cel i cadascú entenia el que els altres deien en la seva pròpia llengua. Per tant, totes les llengües servien per entendre l'important, el rellevant, el missatge diví. La modernitat, contra tota aparença, és més Pentecosta que Babel. Hi ha una premodernitat que és babèlica, i fins i tot un inici de la modernitat, molt jacobina, molt a la francesa, que és fem una sola llengua i així ens entendrem tots. Però ve Steiner, o la gent com Steiner, diu no, cada llengua és un món, cada llengua és un món complet, si en perdem una, perdem un tros del món. Però és que, i aquesta sí que és una idea gairebé final, que la deixo aquí, l'inici de la ciència contemporània, de la ciència moderna, que podem establir en el Renaixement, és paral·lel, coincideix en el temps, i quan les coses coincideixen en el temps, coincideixen normalment amb més coses, amb la traducció sistemàtica dels textos bíblics a les llengües vulgars. I jo crec, i no jo, diguem-ne, que no voldria dir res que ho creia això, ho creu gent que, diguem-ne, amb autoritat suficient per defensar-ho, que una cosa lliga amb l'altra. Que la possibilitat que significa la traducció de veure, i de la que neix el protestantisme, de veure els textos bíblics interpretables, de considerar que enllà del dogma hi ha possibilitat de nou coneixement, d'acumulació de coneixement, és el que fa possible que Galileu, des de la Torre de Pisa, digui, o Copèrnic des de Varsòvia, et digui, escolti, la Bíblia pot dir el que vulgui, però jo crec que va al revés. Jo crec que va al revés. Perdonin, un altre parèntesi. L'altre dia vam fer, enmig de l'embolic al que estem, en el Centre de Cultura Contemporània, un debat sobre el concepte de revolució. Hi havia el David Fernández, de la CUP, i el Xavier Antic. I jo els vaig preguntar a cadascun d'ells quina era la seva revolució predilecta. La revolució de totes les revolucions. Estem als 100 anys de la revolució russa. El Xavier Antic va dir la copernicana. La gran revolució és la copernicana, perquè és una revolució en la que, a partir d'això, tot el que hi ha, tot el paradigma anterior, queda superat per un paradigma nou, contraposat i incompatible. Comença un món nou amb la revolució copernicana, amb dir, ei, això no va així, sinó que va aixà. La revolució copernicana només és comprensible en l'obertura que es produeix precisament en l'Europa occidental i no es produeix en el nord d'Àfrica ni es produeix en la gran civilització científica, diguem-ne, del Mitjà Orient. Està vinculada a l'obertura de les mentalitats que significa l'aplicació de les llengües vulgars a les traduccions bíbliques. Una cosa porta l'altra, l'altra en porta una. Acabo, no perquè no tingui coses a dir sobre això, sinó perquè les tinc escrites. I, per tant, permet-me que acabi amb una broma. Has fet? Jo m'hi apunto. Per si algú desconfia de l'ús del català com a llengua científica en el futur.
Robert Graves, l'autor de Jo Claudi, un dels grans escriptors en llengua anglesa del segle, divulgat, valuós, amb una concepció sobre el món mitològic extraordinària, va publicar a finals dels anys 40 el llibre 9 dies a Nova Creta. Pertany a un gènere de molta tradició en la literatura anglosaxona, la crònica del futur, a la manera del 1984 d'Orwell o a la manera d'un món feliç d'Aldous Huxley, imaginar una utopia, un món futur on s'han produït diverses coses, algunes positives i algunes, per dir-ho així, alarmants. Com en aquests casos, parlar del futur permet als autors explicar les seves idees sobre el present. En l'obra de Robert Graves, un home d'avui es desperta, per una casualitat, allò com el mecanoscrit del segon origen, es desperta enmig d'una civilització futura i aparentment perfecta, la Nova Creta. És una civilització harmònica, idíl·lica, una mica avorrida. Graves n'explica de vegades amb humor, de vegades posant-se més seriós, el funcionament i els costums. I explica també que en aquesta civilització del futur, a la Nova Creta, es parla una sola llengua, que a ell al principi li costa d'identificar, fins que s'adona que la coneix. Parlen català. En aquesta civilització del futur es desperta un personatge sobre el que es projecta Graves i parla català. Ell ho entén perquè viu d'allà. Ell parla català més o menys bé, la seva filla, que jo he conegut, la Lucía Graves, parla perfectament català, el germà de la Lucía parla perfectament català, per tant, ell els coneix, és resident a Deià, els seus fills el parlen, parlen català de Mallorca, diguem-ne, en el futur aquest que no sé quin segle és, parlen català de Mallorca. No crec, tot i que ja m'agradaria, diguem-ne, que el llibre de Robert Graves fos... No m'agradaria. És a dir, no m'agradaria un món on es parlés una sola llengua. Ni que fos la meva, diguem-ne. No m'agradaria, però vale. No crec que sigui una profecia, per tant, no crec que el Graves ens vulgui dir escolteu, vigileu, apreneu-ne, que un dia només es parlarà català al món. No crec que fos això. Però, com us deia, Graves, com Huxley o com Orwell, expliquen el futur per parlar del present i per presentar valors del present. Jo crec que Graves ens vol dir alguna cosa. Ens deixa dit, a través d'aquesta anècdota, una cosa rellevant. Les llengües de la cultura i de la ciència, les llengües hegemòniques, han estat unes fa uns segles, el llatí i l'àrab, són unes altres avui, l'anglès, i seran unes altres diferents en el futur. El xinès ja ho és. No el futur del segle XXVIII, el futur més immediat. Quines seran les llengües del futur? No ho sabem. Seran, segur, les que tinguin a favor elements polítics i econòmics. Però poden ser totes. Pot ser qualsevol, perquè no hi ha cap llengua que estigui més ben dotada que les altres per a unes determinades funcions. No hi ha cap llengua a la que sigui ontològicament impossible complir totes les funcions que se li assignen al llenguatge. És el que deia l'Antiongo. No hi ha cap llengua que no pugui servir. Pot haver-hi llengües que no serveixen, avui, però cap que tingui en el seu nucli, en el seu ADN, tingui una cosa que digui no, aquesta només pot arribar fins aquí, mai servirà per la física nuclear. No n'hi ha cap. Què els diferencia? No hi ha llengües de primera i de segona. Què els diferencia? El poder polític i el poder econòmic, la capacitat coercitiva, la capacitat, per dir-ho així, d'imposició. Imposició per la seducció o per la força. Hi ha circumstàncies que en fan créixer unes i n'encongeixen d'altres. Però no tenen a veure amb les potencialitats de la llengua. Depenen de la política i l'economia, però depenen, sobretot, i amb això acabo, però torno al començament, d'una sola cosa. La voluntat i, per dir-ho així, l'orgull dels seus parlants. Gairebé cap llengua al món l'ha matat un butlletí oficial. Moren moltes llengües i en moren cada dia, però qui les maten, fonamentalment, són els seus parlants quan decideixen que no els aporten prestigi personal, que no els serveixen per utilitats de la vida quotidiana, quan no són capaces de complir les expectatives que té el parlant de relació amb la resta de la societat. Jo crec
que si la ciència adopta també el català, no només el català, també el català, farem millor ciència. Això ho crec només. Però el que estic segur és que si prenem la decisió de fer ciència i pràctica mèdica en català, el que tindrem és molts anys de català. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fem ciència en català i mantinguem la llengua viva. Nosaltres, al Talla, ho intentarem, ho estem fent, però ho seguim fent. Si voleu fer alguna, ho seguirem fent. Si voleu fer alguna pregunta o comentar, perquè Terrassa i Fonollosa ja han parlat. Abans, com deia en Vicenç Villatoro, que el cap el tenim a vegades en altres llocs, m'he oblidat de dir-vos que la Pilar de Bocastella, que és infermera al Talla, és escriptora també i ha escrit 2 novel·les, Dona i cadira i El jardí dels hostes, que van sobre el món de l'Alzheimer. No sé si ho he dit o sí, doncs tenim el cap en un altre lloc. De totes maneres, disposem de 5 minuts per si voleu fer preguntes. Vicenç, et vull felicitar, sobretot jo soc Toni de Déu, soc director d'una agència de qualitat en salut de Catalunya, i estic casat amb una britànica, em vaig casar a Londres, els meus fills van néixer allà, i clar, a casa que som cat English, vull dir, som aquesta nova... I el meu sogre era un arquitecte que va fer coses interessants i formava part d'un club intel·lectual de Londres i quan jo parlava a casa em deia, és que tu parles un anglès molt culte, no? Jo dic, com és possible que jo parli un anglès culte si jo em trobo amb aquest concepte que parlava un anglès que per mi, la percepció, era un anglès infantil perquè no podia expressar tot el que jo volia. I per què ell interpretava que jo parlava un anglès culte és perquè utilitzava moltes paraules d'origen llatí. Clar, en lloc d'utilitzar els phrasal verbs, que són molt complicats i que la llista de phrasal verbs no te'ls acabes d'aprendre en tota la teva vida ni que en diguessis 3, si no és la teva llengua... I després em deia, doncs, em convidava a anar a les reunions dels seus cercles d'intel·lectuals perquè diu, el que diguis no és massa important, però com ho dius, t'omple de sentit. Clar, perquè ell quedava molt bé, perquè tenia aquí el seu gendre allà parlant, i per què? Perquè el que feia era una cosa tan senzilla. La meva mancança d'utilitzar els phrasal verbs la substituïa utilitzant verbs amb arrel llatina. I de cara a ell deia, aquest home està expressant-se d'una manera culta i jo em sentia un infantil parlant perquè no podia expressar de la meva manera. Això és un exemple de com contextualitzar, o sigui, la barreja de les llengües, una llengua alimenta l'altra també, aquest és l'altre concepte. Imagineu-vos que jo parlant anglès amb vocabulari d'arrel llatina a mi em posava en una situació molt millorada que no parlant com els anglesos que parlen phrasal verbs. I per mi és el gran repte encara, comunicar-me com els anglesos en phrasal verbs. Doncs aquest és un exemple útil, vull dir, clar, no sé si és molt adient aquí, però sobretot per el tema de l'infantilisme, perquè el porto sobre cada dia que parlo anglès, ja el parlo fa molts anys, em trobo infantil. I a més hi ha un altre concepte que amb la meva dona ho comentem, que a més ens canvia la personalitat. Sí, perquè quan parles un idioma, tu arrossegues tot el bagatge cultural d'una manera i quan canvies de xip i parles una altra, l'adoptes amb el context cultural d'una altra manera. I això és una situació que potser no hi ha evidència, però entre nosaltres ho comentem, que canvies la personalitat depenent de la llengua que utilitzes. Vaja, va fantàstic l'exemple perquè alimenta el nucli del que volia dir. Jo crec que el monolingüisme és un mal i, per tant, que hem de defugir el monolingüisme en qualsevol àmbit, però que no totes les llengües ocupen el mateix espai, no ja en la societat, sinó en la pròpia persona. Hi ha un concepte filològic que és la diglòssia, que és les societats teòricament bilingües no són simètricament bilingües, hi ha una llengua especialitzada en una cosa i una altra en una altra, i això no és només en les societats, en les persones. Permetin-me, continuant amb la cosa judaica, que no sé per què ens hem agafat avui, més que altres dies, i per fer propaganda d'un llibre ja posats, acabo d'escriure una biografia familiar de la família Bassat. Lluís Bassat, el seu pare, nascut a Istanbul, d'una família que venia de Bulgària i mort a Barcelona, vull dir, allò de tot, parlava 13 llengües, però cap la parlava igual. L'última que va aprendre va ser el suec,
perquè feien fulles d'afaitar i l'acer de fer les fulles d'afaitar el compraven a Suècia. Per tant, devia ser extremadament competent parlant suec sobre acer. Però si hagués hagut d'anar al metge a Suècia, s'hauria mort. Perquè cada llengua li ocupava un espai. I llavors s'adonaven d'una cosa, que hi ha una llengua que de vegades no és ni tan sols la que més domines, però que és la llengua de l'ànima, en un sentit molt poc metafísic del terme, la llengua d'allò que ets. I aquesta llengua, per exemple, la seva família, la família d'especialitzacions de les llengües, això passa amb el cas d'Elias Canetti també. Hi ha una llengua per parlar als fills i una llengua perquè parlin els pares entre ells i els fills no els entenguin. Canetti, que parla ladino a casa, els seus pares quan estan enfadats o quan hi ha roba estesa, parlen alemany. I al final, Canetti acaba escrivint en alemany perquè és la llengua de les coses secretes, de la llengua de les coses dels adults. A Constantinoble, perdó, és una anècdota i ho allargo, però només 2 segons. Arribem amb el Lluís Bassat, parlem català, ens trobem unes senyores i ens diuen, vostès parlen espanyol? Diu, no, català. S'assembla molt al ladino que parlem aquí. Diu, vostès parlen ladino? Diu, bueno, poquet. Parlem turc, amb la gent, amb els clients, tots tenim botiga, parlem anglès amb el món, parlem francès perquè havíem anat a l'Aliança Francesa, i el ladino és la llengua dels pares. Això ens ho diuen quan arribem al cementiri de Haskoi a Constantinoble. Comences a mirar-te les tombes i totes són en ladino. L'epitafi. Diu, escolti, jo amb els clients parlaré anglès, turc, francès. Diu, ara, això de l'epitafi que és per sempre, que és per tota la vida, no per tota la vida exactament, no, sinó per una altra cosa, això ho faig amb la llengua del que soc. Aquesta llengua del que soc és molt nuclear. I per certes coses, jo crec que algunes d'elles vinculades amb com ets, però també amb com estàs, aquesta llengua és la més precisa i la imprecisa. És la llengua dels ponts. Per tant, refermo, sí en català, perquè si dius sí en català estàs dient sí en com més llengües possibles. No estàs dient, contra tots els mites, no estàs tancant, sinó que estàs obrint. Bé, felicitats, no cal ni dir-ho, perquè hem quedat tots aclaparats amb una exposició tan brillant. Moltes gràcies. Jo volia dir que el món globalitzat ha reforçat moltíssim el paper de l'anglès. Tant és així que tota la recerca de primer nivell es fa en revistes indexades, que aquest és un altre invent també per reforçar més el paper de l'anglès, i per tant això no té discussió en aquests moments. Però per sota d'aquest nivell hi ha altres nivells de recerca, hi ha segons, tercers, quarts nivells, i alguns formem part d'aquest món. Jo, per la meva militància clara amb la meva expressió en català, publico moltíssimes coses en català, algunes científiques, altres més humanistes, i aleshores veus que alguns expositoris que hi ha en internet et diuen qui t'ha llegit i des d'on. I aleshores veig que em llegeixen en català des de països de llengua castellana, però també de llengua anglesa en general. Et sorprèn que et diuen, mira, de la Xina, d'Etiòpia, del no sé què. I aleshores jo dic, bueno, esclar, no puc creure que tots aquests m'entenguin i facin l'esforç. Deuen utilitzar traductors automàtics, potser cap a l'anglès, i ells llavors ho entenen en aquesta llengua. Per tant, què vull dir? Vull dir que jo em sento estimulat a seguir publicant el que faig en català i no em penso moure d'aquí. Això és una cosa. I l'altra cosa que volia comentar, a tall d'anècdota i relacionada amb el Congrés, és que fa quasi 100 anys l'Institut de Fisiologia de Barcelona era un dels centres biomèdics més importants del món en recerca biomèdica. I aquests publicaven en les seves pròpies revistes i en català. I en aquella època
quan la llengua culta era el francès, eren llegits en català perquè la producció científica era boníssima, de primer nivell, els llegien en català i s'espavilaven perquè no hi havia traductors automàtics, els francesos, els països de parla anglesa i fins i tot els alemanys. I això és una fita d'aquesta època, i recordar que el director de l'Institut de Fisiologia de Barcelona va ser el doctor August Pissunyer, que va presidir un dels congressos de metges i biòlegs de llengua catalana. Això, com suposo que serà l'última intervenció, em demano un minut més del que em tocaria, diguem-ne, perquè jo crec que això introdueix un tema que jo volia deixar també dit en algun moment. La convicció que la contemporaneïtat, no ja la modernitat, sinó que la contemporaneïtat és pentecostal i no babèlica. És a dir, que el canvi del món en el que estem posats té més a veure amb la Pentecosta, amb allò de la diversitat, que no pas amb les unitats. La modernitat, sobretot de model francès, es fa com una piràmide. N'hi ha un a dalt, molts a baix, i els de baix, com més homogenis, millors. I això és la Revolució Francesa, això és el jacobinisme, que no el girondinisme, i la modernitat es construeix així, Espanya es construeix així. Allò, com una piràmide. L'alternativa a la piràmide no és una piràmide més petita, és la xarxa. No hi ha centre, no hi ha dalt ni a baix, hi ha nòduls. I cada nòdul participa en igualtat a la xarxa. Llull, el 13, és xarxa. I fins i tot parla en termes de xarxa. Per això és considerat un precursor de la informàtica, de la cibernètica, perquè és xarxa. El 21 és xarxa, no és piràmide. El 19 era piràmide i ser modern era ser piramidal i, per tant, tots la mateixa llengua, tots el mateix sistema mètric, tots l'homogeneïtat. El 21 té mecanismes, per exemple, un que ha estat esmentat, la traducció automàtica. La capacitat, és dir, això nostre només és possible en un món ple de traductors. No n'hi havia prous, doncs ara ja la tecnologia ens els dona. La idea de sortir cada dia a l'avantguàrdia del periòdico en català i en castellà fa 60 anys era inviable econòmicament, en aquests moments és possible tecnològicament. És veritat que, continuant amb la judaica, la màquina comença traduint la comunitat judía de Barcelona per la comunitat mongeta de Barcelona. És veritat, i això va començar així, però n'acaba aprenent. El temps va a favor d'això. Era possible al començament del 20. Aquest començament del 21 que estem és imprescindible. La xarxa ha guanyat a la piràmide. I ha guanyat, per sempre, no, res és per sempre. Però per les nostres vides i dels nostres fills i dels nostres nets, la xarxa ha guanyat a la piràmide. I fer ciència en català és només possible, però també és producte d'un món en xarxa. Per mantenir viva la llengua. I per millorar la ciència. I per millorar la ciència, les dues coses.